Bé, Autoconsumible és un treball discogràfic, destacam que està autoeditat, té una llicència de Creative Commons que suposa que se pot copiar, piratejar, distribuir lliurement, està alliberat totalment de pressions capitalistes i és un disc en el qual hi hem invertit molt d'esforços i que no hagués estat possible sense l'ajuda de l'obra cultural balear. És un disc carregat de sentiment, de política, de reflexions personals, de reflexions socials, que bé, estan totalment posades a dins aquestes lletres, les quals considerem molt importants, interessants les considero jo que les he fet. En quant a estil, no sé, des de rock clàssic fins a hardcore, metal, no sé, un poc tocs, no hi ha un estil definit, sinó que és una cosa que supos que tots els grups en el principi els hi costa un poc de treure, no? Un estil, un so propi, és un poc difícil, però bé, allà està, i el deixem un poc a la crítica que digui que troben. És un disc també que hi han col·laborat els grollers de la factoria, grans amics nostres, hi han col·laborat també en Francesc Rivera, en Titot, com sabreu, ex-vocalista de Brahms, d'Ara mateix i de Mesclat, que ha cantat un trosset, Antoni Marquet i en Joan Tomàs Martínez, que era vocalista de Matràs. Matràs és un grup que nosaltres també considerem de referència perquè va ser una de les primeres bandes de hardcore rock en català aquí a Mallorca i és un grup molt a tenir en compte, se van separar, com la majoria de grups de Mallorca que no duren més de 5 anys perquè hi ha una falta de mitjans i també una falta de circuit important, però bé, mica en mica s'apareix que s'està creant un moviment musical a Mallorca en català, cosa de la qual tampoc volen fer bandera, però que és interessant.